Què tal, com esteu? Benvinguts a un nou episodi de L'Aprenent. Avui estem a Tona i, com veieu, al meu darrere ens trobem a la joieria Garcia. A dalt ja ens espera l'Antoni, al seu taller, i ens explicarà una miqueta sobre el funcionament de l'ofici de joier. Si m'acompanyeu, ho veureu. Som-hi! Toni, què tal? Hola, bon dia. Bon dia. Com estàs? Bé, aquí. Veig que enfeinat, eh? Sí, aquí. Enfeinat, enfeinat. Sí. Antoni, ens trobem al vostre taller de joieria Garcia. La gent que vingui aquí, comencem pel primer. Què s'hi pot trobar aquí a Joieries Garcia? Bueno, aquí a part de fer venda de joies i rellotges, clar, el que també fem molt és reparacions de joies. Si et porten l'or, li fem la joia, li fem la peça, li dissenyem el model. I clar, aquí el que fem, a l'hora de dissenyar, el que es fa molt, ara ve molt el 3D. Que és una manera de dir-li al client realment com queda la peça. Que és una, et dona més possibilitats de poder ensenyar al client el procés final de la peça. Perquè la joieria, Antoni, és un ofici molt artesanal de fa moltíssims anys, però veiem que també us heu hagut de modernitzar, tant per vosaltres, perquè suposo que ha de ser més senzill amb el tema ordinadors, tema 3D, i també pel client, perquè pot arribar a veure el resultat final abans de tenir-ho a les mans. Sí, aquí l'avantatge que tenim, clar, que fa molts anys que... O sigui, abans les peces les feies totes a mà. Clar. Clar, et portava molta més feina, però és una manera d'aprendre també a l'hora de dissenyar en 3D, de veure els problemes que realment pots tenir al procés final de fer una peça. Si no has passat tots els processos des del principi, és molt més difícil de poder donar-li una solució més efectiva amb el client, m'entens? Perquè hi ha coses que realment no necessites el 3D. O sigui, ho pots fer directament artesanal. I comentaves també, Antoni, que aquí no només teniu joieria com a venda al públic, sinó que també la gent pot portar un rellotge que se li ha trencat o una arracada que ha perdut una altra arracada, és a dir, que també serveix com per donar-li, diguem-ne, una segona vida en aquestes joies perquè la gent no les llenci directament. Clar, per exemple, ara n'estava fent una, que és una clienta que ha perdut una arracada. Bueno, li hem fet el pressupost d'aparellar-la, però clar, li surt molt més car aparellar-ne una de sola, que no pas si amb aquesta arracada sola li he ofert la possibilitat de, per exemple, fer un anell o un penjoll, i amb ella li ha semblat més bé, perquè també se les trobava molt petites, m'entens? I és una manera de, clar, donar-li una opció diferent amb el client. Clar, i tant. I no només teniu aquesta botiga de Tona, sinó que en teniu més, oi, Antoni? Sí, estem a Vic, i a la Rambla de Vallades i a la carretera de la Guixa. I com va començar tot això de la joieria? Us ve de família? Perquè sou els germans que us hi dediqueu. Ve de família, això? Sí, el meu pare, clar, ja té 80 anys, es va jubilar, però ara mateix jo soc el que fa tots els processos de joieria, més aviat. I llavors hi ha el meu germà que fa l'apartat més de rellotgeria, que ell va començar amb 14 anys fent de rellotger. Ostres, uns altres temps, eh? Ara un nen amb 14 anys, imagina't, dedicant-se a les rellotges. Clar, amb 14 anys abans podies treballar, ara ja no. Clar, ara no. I com vas començar tu? És a dir, tu veies el teu pare, per exemple, al taller i vas dir jo vull també ser joier, dedicar-me a això, per exemple, el cas d'una ceramista que vam anar fa poquet que va dir no, és que el meu pare em va dir o ceramista o un altre ofici. Em va donar a escollir entre dues. Tu com va ser? Bueno, clar, jo vaig estudiar electrònica industrial, però després, quan vaig tornar a la mili, li vaig proposar al meu pare, dir, mira, m'agrada més poder fer això. I va ser una manera, llavors vaig anar a Barcelona, vaig fer els cursets de joieria, diguéssim, i clar, allà el bo que té és que fas tots els apartats de joieria. I
I també t'encaren per quin és l'ofici que et pot agradar més, perquè dins de la joieria hi ha diversos oficis. Tens l'esmaltador, tens el polidor, tens el fonidor, tens el gravador, tens l'encastat de pedres, vull dir que... I ara, últimament, hi ha molt el 3D, també. I tant. Que són, o sigui, que moltes coses van evolucionant. Però és el que et comentava abans, si has fet el procés des del principi, clar, des de l'estallera, que se'n diu, que és fer la peça a mà, clar, et pots fer més a la idea de com és el material, els materials que toques, com són les pedres, i això et facilita més a l'hora de fer l'acabat final d'una peça. I deies, Antoni, que dins del gremi dels joiers hi ha com moltes categories, però que tu portes molts anys i podríem dir que, més o menys, les toques una miqueta totes? Sí, sí, ja, realment et faig des del principi fins al final la peça. O sigui, amb les meves peces no les toca ningú més. Vull dir que la faig des del principi fins al final. És a dir, que la gent que vingui aquí a portar-te una joia sap que entrarà aquí, no es mourà d'aquí, que la tractaràs bé i sortirà d'aquí una joia nova, increïble. I a més, única. Exacte. Perquè fins a 20 peces es considera peça única. Sí? Sí, sí. Molt bé. Quan és en plan artesanal... Clar. I com a molt, que em pugui fer 3 d'iguales. Però mai n'he fet 20. Bueno, a no ser que et demanin una cosa especial, eh? Antoni, m'ha semblat molt interessant això que m'explicaves del 3D. No sé si ens podries explicar una miqueta ara que estaves fent aquí. Mira, per exemple, veus aquí? Sí. Això què és, Antoni? Això és, mira, perquè tingueu una idea, això és un penjoll d'una clienta que m'ha demanat que volia fer-se una P amb brillantets. Aquí tenim el dibuix que seria diguem-ne el primer esbós, eh? Sí, bueno, taparem el nom perquè no es vegi, però... Per exemple, li he fet un esbós que abans es feia amb llapis, jo li feia amb llapis, però clar, amb el 3D, el bo que té, que tu li pots ensenyar la peça realment tal com queda. Com quedarà. Sí. Em permets que segui? Sí, oi tant, sí? I tant. Mira, per exemple, veus aquí? Sí. Clar, aquí faig la peça i li faig diverses peces perquè pugui... O sigui, jo la dissenyo tal qual, quedarà amb or, blanc, or groc... Ah, això li pots posar tu el material tot, també... Sí, tot. Sí, per exemple. Veus, aquí veus la peça tal com queda. I llavors, si vols, veus? Ah, molt bé. Faig un render definitiu, li passo per WhatsApp i ell veurà la peça tal com queda. Molt bé, clar. Si en digués, per exemple... D'aquest dibuix aquí canvia, Sí, clar, canvia molt. Clar. Home, amb llapis... Té molt més mèrit, sí, també. Home, clar, sí. Però bueno, si saps dibuixar, sí, tant, també sabràs fer això. Oh, i tant. M'entens? I també veig que es poden canviar les pedres i pots canviar... Sí, clar, aquest és un programa especial per joieria. I clar, tu si dius, per exemple, bueno, en vez de diamants, m'agradaria més posar-hi, per exemple, maragdes. Ens vengen aquí... Clar, és molt més senzill fer-ho en aquest programa que en un cop, quan ja estigui la peça feta, que el client et digui ara vull un altre tipus de pedra. Clar. Aquí ja el tens, ja ho tenen vist i ja saben com quedarà. És que et queda tal com queda aquí. O sigui, és molt difícil que un cop t'hagi dit que sí, inclús li passo les mides clar, i tot. És ben bé que... és que no, quasi segur que li agrada. Home, i tant, vull dir i que... tant, i tant. És a dir, Antoni, aquest seria la primera part del procés. Un cop que tu, per exemple, tens aquest dibuix en 3D, això, quin seria el següent pas? Llavors, el següent pas és la impressora 3D. Faig el model en 3D i, perquè us feu una idea, sí, clar, la peça surt amb resina. I la resina, perquè tinc, veus, o sigui... Això seria el que sortiria d'aquí? No, ah, no. Això ja és fet de fosa. Ah, d'acord. Un cop surt d'aquí... Sí, a veure, que ens podem fer una idea. Veus, això és una resina. Ah, molt bé. Això és amb resina. I clar, la impressora 3D et fa per capes, va fent capes. Clar, a vegades, depèn de la peça, pot trigar una hora, dues, tres, però tu el deixes funcionant i això va fent. Un cop has fet la peça, la treus, la deixes assecar, li fas com un decapatge, perquè et quedi ben curada la resina, i llavors tu, a partir d'aquí, fas un motllo. Un motllo per poder fer la fosa, que és un cilindro de ferro, li fas com un arbre al mig, jo us ho simplifico una mica, però llavors, si en cas, ja us faré
tres o quatre exposicions. I amb aquest cilindro li faig l'arbre al mig, imagineu-vos un arbre al mig i cada branca és una peça. Tot això és muntat en cera. Llavors, aquest cilindro s'omple de guix, el guix s'asseca i jo llavors el preparo al forn. Per què? Perquè el forn el deixo una nit o dos, o dos dies, depèn de l'arbre com sigui, i què fa el forn? Et volatilitza tota la part interior i queda l'espai buit. I llavors, amb una centrifugadora, l'injecto a l'alta pressió i et queden les peces que tu has dissenyat prèviament amb el 3D, que és, pot ser resina, pot ser cera verge, que l'has fet a mà també, també es pot fer, que hi ha diversos tipus de cera. Veus, això abans jo tot ho feia a mà. Ah, sí? Sí, això és fet a mà. Ostres, t'ho porta molta feina. La gent a vegades quan porta una joia amb un joier, no s'ho pensa, jo crec, que porta tanta feina i són tants processos. Clar, per això m'agrada que la gent pugi aquí i vegi realment com es fan les peces. Que no et diguin, avui per demà. Ep, aviam. Bueno, clar. Que depèn que sigui, té moltes hores de procés. Sí, clar. I l'avantatge que té això, que realment veuen d'on surt la peça. Que hi ha moltes botigues que ho porten a fer, m'entens? Aquí ho fem tot en situ. Sí. Antoni, què et sembla si veiem alguna altra part del procés que ens puguis ensenyar? Allà què tenim? Mira, aquesta és la màquina de polir, que és un dels apartats també dins de la joieria, que és el joier és el que fa la peça, el disseny 3D és el que dissenya la peça, diguéssim, l'acabat del 3D el fa el joier, i llavors, un cop tens la peça acabada de joier, la passes a polir. Important, perquè si no... Important, sí. És una de les feines que poden ser més gratificants a l'hora... en un dels processos que veus més com t'ha quedat la peça. Perquè veus el llustre de la peça i veus realment com disfrutes més poder a l'hora de dir, ostres, mira que bé que ha quedat. Aquesta és la part que més t'agrada a tu, potser? Sí, perquè veus realment que, clar, quan veus el metall sense polir ni res, clar, no es veu, sembla que no hagis fet res. I en canvi, un cop la poleixes i veus el llustre que dona i tot, doncs dius, ostres, veus... Llavors, un acabat final que realment t'agrada més. I tant. Per exemple, Antoni, tenim això aquí. Sí, aquesta, per exemple, és un anell que l'he dissenyat amb dos cors i al mig hi aniria un brillantet. I això s'hauria de polir? Això s'hauria de polir. Clar, llavors, dins del polit, clar, sempre has de partir que la peça et ve molt vasta, et ve desmarilat. Tu li has d'anar fent capes, fins a deixar-li un acabat ben polit. O sigui, sempre has d'anar contra les ratlles perquè et quedi un llustre més brillant. Però bé, això és un procés que l'has d'anar fent, eh? Clar, i n'has d'anar aprenent també, perquè la primera peça no serà igual de maca que l'última, eh? Les primeres peces, mira, quan em vaig aprendre, només de passar el primer raspall ja havia menjat 3 grapes. Clar, vull dir que és un ofici. I tant. Realment. I tant, i tant. Hi ha gent que només es dedica a polir. Ah. Sí, sí. És a dir, que no tothom és com tu, que ho domina tot? No, hi ha tallers que tenen només el seu polidor, tenen el seu joier, tenen el seu dissenyador 3D, tenen el seu fonidor, vull dir que cada... Cada persona fa una part del procés. Sí, de fet, també són tallers que també treballen molt, entens? Que potser una persona sola fer cada procés, si tenen moltes peces, doncs aniria, no?, igual coll. Sí, clar. Però bé, això és perquè és un ofici que m'ha agradat molt i a còpia d'anys, doncs mira, m'hi he anat ficant cada vegada més. No sé si podríem, Antoni, fer una petita demostració de la polidora, perquè la gent pugui veure... Perquè això sí que és veritat, eh? Aquest és el raspall de desbastat més fort, diguéssim. I clar, fa servir una pasta de diamant que es menja més la peça. Començaríem per aquesta, i veus, vas veient... Sí que és veritat, eh? Si t'hi fixes, veus? Sí que es nota, eh? El tipus de ratlla... Mira, aquí que es veu la diferència. Ja te la vas menjant. Sí, sí que és veritat. Clar, si no vigiles, te la menjaràs tota. Això ho aprens a base de temps. Sí, tant, d'anar provant. I llavors, quan tu li has passat el desbastat, li passes el de llustre. Aquest què és el que fa? Aquest
et dona la brillantat final, diguéssim. D'acord. Que n'hi ha algun altre al mig, però no te'ls vull explicar tots perquè si no, no acabaríem mai. I aquest acaba de polir per deixar-ho... Exacte. Mira, perquè vegis la diferència. Mira com queda. Ostres, sí, Veus com queda? I clar, la peça no està acabada, Sí, no sé si des de càmera ho podran apreciar, però es veu... Veus? Es veu molt brillant en comparació com estava, Això estava com surt de fosa i llavors la poleixes. Això és molt de canvi, Això és Antoni. Això és el blanc de 18 quilats. Increïble, increïble, increïble. I llavors, Antoni, clar, això suposo que quan surt, quan no està polit, l'ensenyes a un client i deu dir, què passa aquí? Per això t'he comentat abans, que és una de les feines més gratificants, perquè veus realment com ha quedat la peça i et dona més satisfacció. I tant. Perquè, clar, veus, ostres, veus? I clar, doncs més bé poder els defectes. I si té algun defecte, el pots corregir. Aquí ho veuràs, i tant. Llavors, Antoni, un cop tenim la peça polida, quin seria el següent punt de procés? Bé, llavors, es neteja amb un ultrasò, es neteja ben bé la peça, es desengrassa, ben desengrassada, i amb l'or blanc se li dona un acabat que se'n diu un bany de rodi. El rodi és un... És un mineral com pot ser l'or fi, la plata, el platí, i es fa per electròlisi, s'adhereix al metall, i clar, et dona un acabat final més blanquinós. Encara més. Sí, és com si diguéssim, com si fessis un envernissat amb una fusta, però amb un metall. Perquè cada metall té el seu procés de... Sí, per exemple, l'or groc no necessita donar-li el bany de rodi. D'acord. Perquè l'or blanc, en si, un cop l'has polit, per l'aleació que li dones, grugueix una mica. Que moltes vegades la gent, mira que groc se m'ha tornat. Bueno, és que t'ha marxat. No, és el blanc. Ah, és el blanc, però... Sí, no és que no sigui bo. El que passa és que l'aleació que se li dona, que és amb paladi, clar, tendeix una mica a gruguejar. Per això se li dona el bany de rodi. És molt poc, però clar, per això se li dona el bany de rodi. I tant. Li dona aquest toc un toc blanc més brillant. I a part, brilla molt més, això sí. Llavors, Antoni, no sé si passaríem cap aquí, o hem barrejat una mica. Ho hem barrejat una mica. La polidora era el procés final. Sí. Hem passat del 3D, llavors el joier és el que repassa la peça, el polidor és el que la poleix, i aquí hi ha un apartat també que és el del clavat de l'encastat de la pedra. Important. Sí, veus, tot això d'aquí són brillantets. Sí. I clar, llavors seria, veus aquella que t'he ensenyat dels cors, que representa que hi va un brillantet, llavors es tria la mida. Això s'ha de ser molt delicat, Antoni. Sí, veus, s'ha de posar... Perquè això també és molt fàcil que se'n perdi un, si cau al terra o alguna cosa. No, si la claves bé, clar, si més d'un cop m'han caigut a terra, però llavors es poden, amb paciència, la tornar a trobar. Però veus, aquí representa, un cop polida la peça, s'ha d'encastar la pedra. I se li fa just el rebaix just perquè entri la pedra en el metall, aquí no hi ha cola, no hi ha res, i llavors, amb el microscopi, els burils, que són unes eines que es fan servir per fer l'encaix de la pedra, s'encaixa el brillantet, es repica, es posa el metall a sobre del diamant perquè no es perdi la peça i duri. Si es tracten bé, et poden durar tota la vida. És a dir, que això, com tu deies, ni cola ni res, és a pressió i amb tècnica de... Amb tècnica d'encastat. Això és un altre ofici dins de la joieria. Clar, això us ho resumeixo una mica. Clar, no, i tant, perquè ara, si no... Treure una joia aquí en 5 minuts, tampoc. Això té un procés. Molt bé. Tapem, que no es perdin. Molt bé. Clar, és que això és molt curiós, perquè és això, has de tenir el disseny fet a la perfecció perquè càpiga també la peça. Sempre parteixo de les pedres. Primer tinc les pedres i a partir de les pedres es fa... Que ja saps la mida. Sí, sí, perquè si fas un model d'un anell i llavors la pedra és més grossa, no fa res. O més petita i que cau i que balla. Sempre es parteix de... Complicat. Per anar bé, no sé, que ja tinguis una mesura estàndard, que ja tinguis pedres fetes a punt per encastar. Però és això que dèiem, Antoni, que, per exemple,
la gent que treballava potser fa 100 anys o 200 anys amb la joieria, ni microscopis, ni 3D, ni bueno, res. Microscopis, sí, microscopis ja, sí, ja en tenien. Ja n'hi havia, ja n'hi havia. Però clar, inclús es feien coses molt, molt acurades, eh? Hi havia professionals molt bons que deies, hosti, això està fet a mà, quasi sembla increïble. Però sí, sí, hi ha peces molt ben fetes. A més, hi ha hagut joies molt bons. Antoni, un cop tenim això d'aquí, em sembla que ja no quedarien gaires processos... Bueno, ja, sí, el procés aquell que us he explicat abans de fosa, sí. Veus? Que és com queda la peça final, sí. De quan jo l'he tret del cilindro amb el guix. Clar, jo quan tinc el cilindro ho fico al forn, això és un forn. Perfecte. I el forn fa que tot el que tota la cera que et queda a dins del cilindro es volatilitza i et queda l'espai buit per posar-lo amb aquesta màquina d'aquí, que és la centrifugadora. I un cop surt de la centrifugadora tenim... Això queda el model. Això és l'arbre, diguéssim. És l'arbre que comentàvem al principi. Ah, exacte. Ah, molt bé. I cada branca representa que és una peça. És a dir, que la gent ara des de casa ha pogut veure com seria el procés de la creació d'una de les joies, d'una peça final. Sí. Que és el que dèiem al principi, conscienciar la gent que potser et porten una idea o et diuen necessito això i diuen ho vull per demà. Home, ara ja hem pogut veure que no és tan senzill. Si és un aro simple, sí que li faré per demà. Però si és una cosa més complicada, necessita el seu procés. Oh, i tant. Sí. Doncs, Antoni, moltes gràcies per deixar-nos entrar aquí al vostre taller i poder veure una miqueta com és el procés de la creació d'una peça. Bona feina, perquè, com deies, sabeu una miqueta de tot i la gent que vingui aquí pot marxar segura de que tindrà una peça única, com deies tu al principi. Sí, ja et dic, sense compromís, que vinguin, els hi farem un pressupost primer de lo que és, hem de veure realment el que vol i jo també els orientaré d'aviam què els hi pot quedar més bé, més malament. I tant. I on us poden trobar, Antoni? Les xarxes socials o com poden contactar amb vosaltres? Clar, si em volen buscar, jo, hi ha moltes coses que faig que les penjo al meu Instagram, que és Antoni García Vilaró. S'ha de posar tot seguit i em trobaran moltes peces, ja les tinc penjades, ja fa temps que ho treballo i podran veure realment tots els processos de cada peça que he anat fent. Doncs ja ho sabeu, des de casa, si teniu alguna peça en ment o alguna joia que vulgueu portar amb l'Antoni, aquí a Tona, al carrer Barcelona, us poden trobar i tenir una peça única. Antoni, moltes gràcies, gràcies i bona feina. Gràcies a vosaltres. Ja he pogut veure que l'ofici de joier té molts i molts processos i que per arribar a la peça, al seu procés final, han hagut de passar unes quantes hores. Amb vostès ens retrobem al següent episodi de L'Aprenent. Que vagi bé!